La celiaquia és una malaltia prou coneguda i la necessitat de menjar sense gluten ja no és res estrany, com passava fa anys, però l'Associació de Celíacs de Catalunya denuncia que queda molta feina per fer, tant pel que fa a la recerca com pel que fa a la seguretat alimentària. Són pacients que no reben cap ajuda per l'important sobrecost que els suposa la malaltia i també és complicat trobar restaurants aptes i que siguin del tot segurs. Ara mateix, de tots els establiments de restauració que hi ha a Catalunya, 37.700 només són aptes poc més d'un 1% i la majoria estan concentrats a la ciutat de Barcelona. I és que no n'hi ha prou d'oferir plats sense gluten, sinó que s'ha d'assegurar que no hi hagi contaminació per contacte i sovint no es compleix. Les reclamacions per intoxicacions en establiments no acreditats que diuen que serveixen plats sense gluten han crescut més d'un 600% des del 2014. S'anuncia com a establiment sense gluten, però li cal l'acreditació oficial que certifiqui que realment és 100% fiable per al col·lectiu de celíacs. En Joel assessora en matèria de manipulació i emmagatzematge dels aliments, supervisa les instal·lacions i forma el personal, un servei gratuït de l'Associació de Celíacs de Catalunya. Per tal que un restaurant sigui apte per a persones celíaques, no només han d'oferir aliments sense gluten, sinó que també han de seguir uns protocols de manipulació i emmagatzemament dels aliments per tal que no es contaminin. De fet, aquí a Barcelona, dels 1.270 restaurants que ofereixen opcions sense gluten, només 91 estan acreditats 100% per a persones celíaques. Oferir una opció sense gluten que no sigui apta significa que hi ha un contacte encreuat amb gluten durant tot el procediment, ja sigui per un etiquetatge erroni de la matèria primera o durant els protocols tant a cuina com a sala que s'estan portant a terme. L'Aldo vol renovar l'acreditació d'establiment apte per a celíacs. Tot i que ofereix opcions de menjar per a tothom, a la cuina només hi ha aliments sense gluten per evitar el contacte encreuat. Que n'hi ha gent que no ve perquè sigui un restaurant sense gluten. Llavors demanen torrades o ous barrejats i que acompanyem amb torrades, i aquest pa el posem a la torradora a fora de la cuina. Llavors, cada vegada que estem en contacte amb aquest pa, ens rencem les mans. Tot el personal que entra aquí fa una formació a l'Associació de Celíacs de Catalunya online per conèixer el tema del celiaquisme. A Catalunya hi ha 433 establiments acreditats sense gluten amb gran desigualtat territorial. Més de la meitat estan a Barcelona i a la seva àrea metropolitana. El llistat es pot consultar al web de l'associació. Laura Soler Estalella, TV3, Barcelona.